Bon dia, família. Una pregunta. Vosaltres, com teniu la casa? Gran o xicoteta? Mireu, em ve al cap estos dies un conte que contava Vicent Adell, de Rodamons Teatre. I el conte conta que fa molt de temps havia una casa... Era aquella època que les cases tenien corral i allí hi havia animals, eh? Doncs en una casa vivia Antoniet, que sempre estava queixant-se perquè tenia la casa xicoteta. I allí que va anar a veure el seu amic Joan i li va dir: Joan, que tinc la casa molt xicoteta. I Joan va dir: Antoniet, però anem a veure, tu les gallines on les tens? En el corral? I diu: doncs trau les gallines i posa-te-les dins de casa. Antoniet agafa les gallines i les va posar dins de casa. I quan se tornaren a veure va dir: què, com has quedat, Antoniet? Continua tenint la casa molt xicoteta. Home, però tu has posat les gallines dins de casa? Sí, anem a veure, anem a veure. I els dos porcs on estan? Allí, en el corral. Home, trau els porcs del corral i posa-los dins de casa junt a les gallines. Antoniet ho va fer així, posar els dos porcs en les gallines dins de casa. I al cap del temps se tornaren a veure: ei, Antoniet, com estàs? Joan, estic molt mal. Continua tenint la casa molt xicoteta. Ja, però tu has posat els dos porcs i les gallines dins de casa? Sí? Ai, anem a veure. I l'aca? L'aca i el cavall on estan? En l'estable? Home, trau l'aca i el cavall i posa-los junts al porcs i a les gallines dins de casa. Així ho va fer Antoniet. Agafar l'aca, el cavall, els porcs i les gallines totes dins de casa. I ahir no podia més. I se'n va anar a veure el seu amic Joan. Li va dir: Joan, no pot ser. Continua tenint la casa molt xicoteta. I Joan va dir: Antoniet, tu has posat l'aca, el cavall, els porcs i les gallines dins de casa? Sí? Doncs mira, ara vas a fer una cosa. Traus l'aca, traus el cavall, els porcs i les gallines de casa. Trau-los tots de casa. Antoniet ho va fer així. I quan se tornaren a veure va dir: Joan, mira, que ara tinc la casa molt gran. Així que aprengueu d'aquest conte. Hola! Soc la Maica, treballo al Bisbat de Sant Àngel del Saler i volia aprofitar aquesta oportunitat per a donar molts besets al meu alumnat. Vos trobem molt a faltar. I dir a tots els infants que tot hi serà bé. Hola a tots, sóc Cristina Pérez, mestra de l'Escola Pia del Gemesí. Com bé veieu, hem canviat l'estoreta de la classe per aquestes quatre parets. No obstant això, en qualsevol espai anem a continuar aprenent. Sols volia enviar-vos un besot ben fort. Hola, amiguets i amiguetes, com esteu? Segur que esteu d'allà més bé tots a casa, veritat? Mira, sóc Gabri, mestre d'Educació Infantil al Col·legi Sant Francesc d'Assís de Cocentaina. I també sóc dolçainer de Malpasset. Mira, aquest missatge que vos grave és per dos cosetes. La primera, per donar-li les gràcies a Dani per aquest gran treball que està fent tots els dies, que està gravant-nos uns vídeos molt guapets i que fa que passem una estona preciosa i agradable. I la segona, i la més important, és per a tots vosaltres, per a donar-vos molts ànims. Perquè sé que esteu a casa fent un gran esforç. I si tots estem a casa, igual com jo, igual com tots, segur que molt pront estarem a les aules, cantant, ballant, rient, aprenent, un munt de coses. Mira, i ara que parla d'aprendre, vos proposo una cosa. Jo també estic aprenent a tocar l'acordió. Mira, com que visc a Muro, vos proposo que cantem tots junts aquesta cançoneta tan xula que parla d'un tio. Se'n recordeu? Vida que sí que ho sabeu. La cantem tots junts.